Som en Toni, militant de la Corrent Marxista Internacional de la secció de Mallorca. I bé, bueno, avui hem organitzat una mesa de debat amb dos companys. En primer lloc, a l'esquerra teniu un Òscar de militant de Mallorca. Com està, Òscar? Bones, com va? I també tenim l'Àlex, que és militant de la Corrent Marxista Internacional de Barcelona. Com està, Àlex? Vale. Bueno, avui l'idea és tractar una sèrie de temes que tenen a veure amb la crisi actual del sistema capitalista, no? Que s'ha intensificat amb el tema de la pandèmia. Per tant, avui analitzarem un poc les causes d'aquesta crisi, els problemes que ha duit i després les perspectives també i el que se pot extreure d'aquesta crisi, no? I bé, i això ja podem començar i el primer que anirem alternant un poc, no?, les opinions. I el primer que m'hauria de tractar i demanem vos és... bueno, ja hem comentat que la crisi aquesta s'ha assetjat arreu del món, no? La meva pregunta és, per vosaltres, quines són les causes principals d'aquesta crisi que ve ara? Què trobeu? Bé... Buscant... Sí, puc començar jo, si voleu. Val? Bé, silenciau per si un cas que a vegades s'escolta la meva veu de fons. Vale, perfecte. No, jo penso que realment la crisi que estem vivint ara és una crisi que ve de llarg. És a dir, no és una cosa que s'hagi format només per la pandèmia del coronavirus. No? Jo crec que hem de partir del 2008. Realment, el 2008 va ser un punt d'inflexió per al capitalisme, perquè nosaltres hem de recordar que veníem d'un període on el capitalisme tenia una certa estabilitat política i econòmica. Hem de recordar que la Unió Soviètica va caure en el 91 i clar, és a dir, hi havia historiadors, hi havia economistes que deien que, clar, vivíem els millors temps possibles, que... La història ja havia acabat, que no havia molt de debatre, no? És a dir, que el capitalisme havia guanyat i per tant, nosaltres teníem el millor que era possible en el món, no? I que les crisis tampoc ja no se produirien, és a dir, tot el que havíem vist en el passat, pues, ho podíem deixar allà en el passat i que no ho recuperaríem ara, no? I clar, en el 2008 veiem com trobam una crisi forta, una crisi que s'accedeix a tot el món, és a dir, comença als Estats Units, no? Però ràpidament s'expandeix per altres països. I clar, aquí, a partir d'aquí, veiem com el capitalisme entra dins la normalitat, perquè realment, la normalitat del capitalisme són crisis, és a dir, és crisis i períodes de recuperació. I el que vàrem veure després de la Segona Guerra Mundial, que va ser, se pot dir que l'època daurada, no?, del capitalisme, on realment sí que es van fer progressos a nivell social molt importants i quan la socialdemocràcia prometia que faria X mesures socials, no?, que pujar el salari o fer alguns programes socials, sí que se complien durant aquell període, però trobant que sobretot a partir del 2008, ja abans també van trobar altres casos, però sobretot a partir de 2008, la socialdemocràcia, el que veiem com el que aquí tindrien com el PSOE o el PASOK a Grècia o altres països, tot el que prometien no es podia complir perquè no hi havia dubtes. És a dir, realment hem vist com des dels anys 70 fins a l'actualitat hem vist com el deute mundial no ha aturat de créixer. Hem vist que, per exemple, en l'any 2000 l'deute mundial es trobava al voltant del 80% i ara és que ja superem el 350%. Clar, això és increïble, no? És a dir, tot aquest dobbers o diners han sortit de qualque banda. És a dir, i s'han de fer pagar a qualcú, no? És a dir, és com una festa, que tu fas una festa però després tot el que has begut, tot el que has menjat s'ha de pagar. I aquí està on nosaltres els marxistes veiem que es troba la lluita de classes. És a dir,
aquí la classe treballadora és la classe que li volen fer pagar tota aquesta festa, mentre que realment han estat els propis capitalistes, és el sistema capitalista, degut a les seves pròpies contradiccions i per el seu comportament natural, el que està provocant totes les misèries que vivim ara, no? Clar, què passa? Que dones la sensació que justament ara, en el 2020, per culpa d'aquest virus, del coronavirus, pues ja tenim l'excusa de que, clar, que el capitalisme ara es troba en crisi perquè ha hagut confinament i ha hagut una pandèmia. Però, és a dir, se volen excusar que tot el que estan vivint ara és culpa del virus, no? Però realment no és així. I, de fet, trobam informes i trobam xifres que les podem observar en el 2019, on veiem que les economies potents com d'Alemanya o economies potents com el Regne Unit ja trobaven com estaven decreixent, inclús estaven perdent una part percentual del seu PIB, inclús Itàlia igual. És a dir, economies potents ja veien afeblir la seva economia. Per tant, el que sí és cert és que el coronavirus ha provocat que tot aquest procés de crisi hagi estat vertiginós, ha estat molt fulminant i tot s'ha concentrat en un espai de temps molt breu. Però realment la crisi ja hi era. És a dir, tot el que s'estava formant ja hi era. I a més, a part de que hagi succeït tot molt ràpid, també ha fet que sigui tot més greu. Perquè un atur complet de l'economia en molts sectors, això, òbviament, ha de repercutir. Ha de repercutir i no és una cosa natural. I, clar, quan tots aquests motors comencin a funcionar de nou, pues sí, segurament trobarem un petit auge. Però, bueno, és que aquesta crisi és orgànica. És una crisi orgànica del capitalisme, no és una crisi cíclica. És una crisi que té llarga durada. Molt bona intervenció, Òscar. Tu, Àlex, creus també que aquesta crisi se causa no només la pandèmia? Sí, sí, tant. Jo crec que és la típica frase, no?, de que és la gota que fa colmar el vaso, no? Perquè precisament nosaltres som marxistes perquè tenim una comprensió de la història, no?, una comprensió dels processos socials, de l'economia, que ens permet anar a sota la superfície, no? I bueno, en aquest sentit, una mica completant el que deia l'Òscar, la crisi del sistema capitalista ja estava aquí abans de la pandèmia, no? La crisi del capitalisme, fins a certa mesura, o les seves contradiccions ja eren molt agudes abans de la crisi del 2008. El que passa és que aquests accidents expressen una necessitat. I en aquest sentit, el que diem com a marxistes és que la principal causa, una de les principals causes de les crisis del sistema, i que realment aquesta crisi del sistema actual doncs, justifica de manera molt viva aquesta perspectiva, és que el principal problema del capitalisme és que produeix massa, que el mercat no pot absorbir la quantitat de productes que és capaç de produir, no? I, bueno, podríem debatir això després, debatre d'això després, però la principal causa és que el mercat és un límit que no permet als mitjans de producció doncs, desenvolupar-se com podrien desenvolupar-se, no? No es poden, en altres paraules, absorbir la quantitat de mercaderies que es poden produir. I aquí només hem de veure indústries claus per veure el sentit i la proporció d'aquesta contradicció, no? L'automòbil, l'acer, el petroli, no? Doncs hi ha massa petroli, hi ha massa acer, hi ha masses cotxes. Que Marx, en el manifest comunista, deia que és la primera vegada que hi ha crisis perquè hi ha masses productes, no? Quina contradicció històrica que només es pot combinar amb acabar amb aquest sistema capitalista. Una altra contradicció també, i que veiem, és que els mitjans de producció, és a dir, les fàbriques, no, les empreses, els transports, els sistemes informàtics, tot el que permet produir està en mans privades.
està en mans d'un grapat de la població, però la producció és social. La majoria de la població està connectada d'una manera o una altra dins de la pròpia empresa i col·laborant entre empreses per produir aquest portàtil, no? Aquest got que tinc aquí al costat. I aquesta és una altra contradicció, no? Que parteix de la propietat privada. Doncs així, aquestes són les principals causes per sota de la pandèmia, per sota, no?, d'aquest alt deute i tot això, que ens permeten entendre per què i entendre quin és el procés en el que estem entrant i quines són les possibles sortides, no?, quines són les possibles variants de les perspectives històriques, no? Així que per això som marxistes, perquè estudiem les idees i estudiem el mètode per entendre més enllà de la superfície i de la seva expressió amb estadístiques, amb fets, no? Sinó un procés i com connecta l'un amb l'altre. D'acord, molt interessant, Alex. I la següent qüestió que volia anar jo és, hem xerrat les causes, no?, d'aquesta crisi, les possibles causes, hem vist que només hi ha una mica consolidat en la pandèmia, i la pregunta és, un cop s'ha anat aquesta crisi, en relació a les conseqüències econòmiques i polítiques, com creu que l'estat capitalista europeus gestionen la crisi? És a dir, i quines creu que són les conseqüències a nivell social tant a Europa com en el món capitalista? Bueno, si vols puc contestar jo. A veure, jo crec que abans de plantejar, no?, les conseqüències econòmiques i socials, hem de també plantejar, doncs, la catàstrofe a l'hora de afrontar aquest virus, no?, arreu del món. Hi ha algunes excepcions, no?, com per exemple Xina, que, bueno, va fer errors al principi, però un país de les dimensions de Xina, si ho comparem amb la Índia, el segon país amb més població precisament després de Xina, veiem com en un país està el virus totalment descontrolat amb noves variants, en canvi a Xina està controlat. I és un altre debat, no? Podem entrar per què, podem també entrar a criticar, evidentment, el paper de l'Estat i com això juga un paper a l'hora de controlar. Però el que volia dir a nivell general, sobretot els països capitalistes avançats, no?, on precisament són els països capitalistes avançats perquè tenen mitjans de producció molt més avançats, doncs han gestionat la crisi de manera horrible, no? I aquí cal fer un pas enrere i dir, bueno, per què s'ha gestionat tan malament, no? I el propi Bill Gates no és un socialista, no se'l pot apuntar com a socialista, no?, com a anticapitalista, ni molt menys. Però el propi Bill Gates fa uns anys ja avisava de que podria haver-hi o que hi havia grans possibilitats d'una pandèmia, no? A més, Bill Gates és una cara, doncs, evidentment, que té molta repercussió, però molts científics, epidemiòlegs, ja deien això, no?, que hi havia grans possibilitats d'una pandèmia. Quin tipus de preparació va haver-hi? Zero. Per què? Perquè venim d'un procés general d'austeritat, retallades, i a més, per la principal raó de la lògica del sistema capitalista, perquè no hi havia beneficis per fer. Tu no desenvoluparàs processos, infraestructures, inversions, si no faràs un benefici sota el sistema capitalista. Per tant, no hi havia res realment preparat per fer front a una pandèmia d'aquestes característiques. Tot i que, insisteixo, els avisos de propis elements burgesos, com en Bill Gates, i de la comunitat científica en general, no? Llavors, també el que hem vist a nivell general és que s'ha posat per sobre de la salut l'economia. S'ha posat per sobre dels interessos de la majoria de la població, sobretot de la classe treballadora, que ha sigut i s'ha mostrat a pràctica, la que ha fet front al virus, els metges, els infermers, les ambulàncies, els serveis de trucades, no?, el transport dels aliments, els supermercats i de més, no?, aquestes feines bàsiques que són el fonament de la societat, la classe treballadora les ha fet i, per tant, està més exposats al virus. També les seves pròpies condicions de vida els exposa més al virus, no només la feina, sinó els llocs on viuen, grans ciutats, pisos més petits, han d'utilitzar el transport públic, no? I en aquest sentit el que hem vist és que a nivell general els burgesos i els seus governants han posat per sobretot els beneficis dels rics, els beneficis de les seves empreses, mantenir les empreses obertes, produint com poden i així continuar fent beneficis. I si no poden fer beneficis, que l'Estat s'encarregui dels seus costos, no? És socialisme pels rics
I capitalisme pels pobres, com sempre ha sigut, no? Quan les coses van bé, beneficis pels rics i pobresa pels pobres, però quan les coses van malament, que intervengui l'Estat, cobreixi les pèrdues i així, doncs, se salva novament el ric, no? També una altra cosa a destacar ha sigut la completa descoordinació a l'hora de fer front a un virus mundial, on fins i tot els mateixos burgesos Trump, que no se'n pot classificar com un burgès intel·ligent, tampoc se'n pot classificar com un burgès amb ciència, no? amb intel·ligència, no amb tacte, amb diplomàcia, fins i tot ell acceptava que s'havia d'haver-hi coordinació, que el G7 s'havia de reunir per fer front conjuntament a la crisi, perquè necessàriament una crisi mundial, amb una producció mundial, necessita, per ser efectiva, una coordinació i una cooperació mundial. El que hem vist al contrari. I entrarem, crec que després, en el tema de la vacuna, no? Però aquí és un episodi important. Així que el que hem vist és tot, doncs, un conjunt d'errades i unes conseqüències que són realment terribles, no? Aviam, no sé si l'Òscar l'afegiu sobre les conseqüències. Va, Òscar, si vols comentar sobre les conseqüències. Sí. No, jo, a veure, volia apuntar una cosa, no? És a dir, perquè a vegades dona la sensació que el capitalisme mateix mos posa, és a dir, mos posa sempre en conflicte, no? Nosaltres tenim, o bé, l'opció de tancar tancar les tendes, de tancar tots els llocs de feina i protegir-nos del virus, ens diuen que això que va fer, no? en part, o ens diuen que, claro, si fem això, tampoc poden fer feina. Per tant, hi ha gent que no pot obtenir el seu mitjà de vida, no? Per tant, o ens diuen o te contagies o passes pobresa, és a dir, t'has de cercar la vida com vulguis, com puguis, per obtenir aquest recurs. I, de fet, també he de dir, aquí els hostalers, o sigui, els hostalers, totes les grans empreses a nivell espanyol, a nivell balear, Catalunya, però a nivell mundial, no els interessava un tancament. Per això van reaccionar tard. O sigui, van reaccionar molt tard perquè no els interessava fer un tancament i protegir la població. I, de fet, a la Xina, és cert que van fer un perímetre molt gran per protegir la resta de la població i gràcies a aquest perímetre que van fer de 50 quilòmetres van poder fer assistències de molt de metges de la resta del país per intentar solventar aquesta situació a Wuhan. Però durant un mes no van amagar tota l'existència del virus a Xina perquè tenien por a fer exactament el que van fer al final. I aquí, igual, tenien por el que realment van fer, que és paralitzar tota l'economia. I no va quedar un altre quan tot això se'n va desbocar, no? No va quedar un altre. I el capitalisme ens dona dues sortides, no? O pobresa, és a dir, no pots obrir, no pots fer feina i t'has de cercar la vida, o te pots contagiar i dona igual, no? De fet, va haver una escassesa de proves, és a dir, no varen fer proves suficients a la gent per intentar identificar quantes persones estaven infectades. No va haver material suficient, els respiradors van escassejar, és a dir, no hi havia producció de respiradors, no hi havia EPIs, els EPIs són els tratges que utilitzen els hospitals, no hi havia mascaretes, per això ens varen dir, escoltau, és que la mascareta no és necessària, ara te multen si no tens mascareta. No, te deien que no era necessària perquè no hi havia producció. I molts empresaris que tenien producció de mascaretes les guardaven perquè els preus pujessin i poguessin especular i vendre-les a un preu major. Jo sé de gent que ha pagat 7 euros per una puta mascareta. És a dir, 7 euros i després se van regular a 90 cèntims. I una mascareta val poquíssim. No sé si val 5 cèntims o un poc més, però val res. I, per tant, això realment el que està dient que és que el lliure mercat és un fracàs total, perquè l'Estat ha hagut d'intervenir per intentar pal·liar aquesta situació. Si no hagués hagut la mà de l'Estat, això hagués estat un drama encara molt pitjor. Tot i així, hem de dir que totes les solucions que s'haurien d'haver fet en aquell moment
i que no es van fer, no es van poder fer per exactament per l'economia privada. És a dir, tots els hospitals que començaven a estar col·lapsats i mentre els hospitals privats estaven lliures, inclús els van demanar diners per assistir a malalts de coronavirus, tot això, és a dir, nosaltres, com a marxistes, tenim que no ha d'haver una sanitat privada. Tots els hospitals privats han d'estar expropiats i utilitzats per intentar pal·liar tota aquesta situació. Totes les indústries que realment sí se'n poden enfocar per fer respiradors o per fer EPIs o per fer qualsevol material necessari d'aquell moment, havien de ser expropiades i dirigides cap a aquest sector. A la Xina, en certa mesura, després d'aquest confinament, la seva economia va revifar per damunt de la resta perquè la Xina és una productora, va ser la productora mundial d'EPIs, de mascaretes, de respiradors, perquè varen d'una certa manera, pal·liar l'escassesa d'Occident. És a dir, llavors, aquí està el petit miracle xinès, que no és res més que simplement donar un servei cap a Occident, no? I bueno, aquí queden moltes coses per parlar, per exemple, els ERTEs, aquest miracle, per exemple, de la ministra Yolanda Díez, bueno, nosaltres, jo almenys, som molt escèptics, no? És a dir, al final t'estan llevant un 30% del sou. És a dir, te diuen que te pagaran un 70% de lo que tu cobraves a l'empresa, però és que t'estan llevant un 30, no? I clar, hi ha moltes famílies que potser cobren 1.000 i pico euros, però paguen un lloguer de 600 o 800 euros. I clar, si te lleven un 30% no pots fer front a lo mínim. I això realment és una victòria de la patronal, no és una victòria d'un govern de coalició d'esquerres. I, bueno, aquí podríem parlar més, però no sé si se farà massa llarg. Jo el que voldria comentar i el que voldria demanar és un tema que ja he comentat una mica en Àlex i, bueno, i tu, Òscar, has comentat els temes de les nacionalitzacions i et sobre els temes de les vacunes, no? És a dir, bé, ja vam dir que realment hi ha hagut molta polèmica sobre els temes de les vacunes, no? La qüestió és, és evident que se gestiona un drast, per a mi per això. La qüestió és, per què ha succeït aquest desgavell que ha hagut amb els temes, les patents, les vacunes i tota la polèmica que trobem els dos? I qui vol començar, Àlex, tu? Òscar. I Òscar, què trobes? Sí, anem a veure. Jo, el tema de les vacunes és una cosa esperpèntica, no? Realment, perquè aquí s'ha vist clarament el fracàs del lliure mercat. Anem a veure el que apuntava el company Àlex. És a dir, el company Àlex va dir clarament que no ha hagut una cooperació entre les nacions, no? És a dir, no ha hagut una cooperació per fer res, i molt menys per una vacuna. Al final, ha hagut vacunes de cada país competint entre si per intentar vendre-les a un preu major, no? És a dir, intentant obtenir un benefici. I això és l'essència del capitalisme, extreure els màxims beneficis possibles, no? I és clar, és a dir, això és un punt, és a dir, que al final hem vist com la Unió Europea ha finançat vacunes i al final països com Israel, que no han finançat aquestes vacunes, però sí han posat més dobbers per unitat per cada vacuna, s'han duit remeses de vacunes per davant d'altres països que sí havien posat dobbers, no? A nivell públic. I clar, Alemanya, òbviament, va dir, escolta, vosaltres m'heu promès, no?, fer aquesta quantitat de vacunes i no l'heu feta. I ells posaven excuses, és a dir, bueno, és que tenim problemes en la maquinària i al final el que estaven fent és vendre-les a altres països. És a dir, això és un que diríem vulgarment, un casondeo, no? És a dir, això és el lliure mercat, no? És a dir, aquí qui paga més són dur. I clar, no només això, és a dir, també hem vist que els estats hagin de pagar, encara així, milionades per obtenir vacunes quan les han finançades. És a dir, això és una altra cosa que absurda, no?, del capitalisme. I a vegades, i bueno, hi ha qualque vacuna que potser no ha tingut també un finançament directe dels estats. Però totes les vacunes han sorgit d'estudis universitaris.
així, dels campus de les universitats públiques. És a dir, aprofitant estudis finançats públicament. És a dir, per tant, això és un mite de que hagi vacunes que siguin 100% privades. No és cert. No és cert. I, a més, si nosaltres som una societat socialista, en tots els recursos que hi ha existents avui en dia, és a dir, en universitats públiques, tot el finançament que se pot ficar, si tot això es coordinés, i en tots els laboratoris que hi ha, estic 100% segur que la vacuna que hi hagués hagut, encara que hagués estat una, hagués estat universal, molt més accessible, gratuïta i segurament més eficaç i tot. Perquè els coneixements, quan s'uneixen, no formen una suma, formen una sinergia, no? És a dir, encara es multiplica tot. Per tant, el potencial d'un socialisme encara és molt més elevat que no el que estem veient avui en dia en el lliure mercat. Bona intervenció, Òscar. Àlex, vols comentar alguna cosa tot lo d'això de les vacunes? Sí, no, és un tema molt, molt important a tenir en compte i debatre, perquè realment, i a l'Òscar ho va explicar molt bé, demostra en situacions molt, molt empíriques aquesta fallida del sistema, no? Perquè realment ho estem veient que la vacuna és efectiva. La vacuna està contribuint no només a controlar els contagis, sinó que més fonamental a controlar la quantitat de gent que va als hospitals i a les unitats a les UCIs, no? Però el que hem de dir és que quin és el motor que fa funcionar el sistema capitalista? Són els beneficis. Les grans empreses, els grans monopolis, a més, de farmacèutiques, que la competència entre elles és relativa, no? Estan produint les vacunes per fer els beneficis de la seva història, no? Quan ells van veure que hi havia aquesta pandèmia i quan van veure que podien invertir i fer molts dinerets, van passar a l'ofensiva, no? Amb l'ajuda de l'Estat, evidentment. A més, amb unes ajudes que són escandaloses. No hi havia diners durant el 2008 fins ara, per tant, s'havia de fer l'austeritat, no? Que vol dir el patiment cada vegada major de la majoria de la població, començant per la classe treballadora. Però de cop i volta sí que hi ha molts diners milionades per invertir o contribuir a la inversió d'un desenvolupament de vacunes, no? Veiem la hipocresia del capitalisme i dels seus representants. Perquè l'AstraZeneca, no?, que és aquesta de Gran Bretanya, un 95% de la seu desenvolupament ha sigut gràcies a diners públics i així moltes de les altres, no? Però no només això, si és que no. Ara s'està invertint perquè hi ha beneficis que es poden fer. Però com deia abans, vinculat al punt que feia, és que no hi havia inversions anteriors al perill de la pandèmia, no? El perill real, materialitzat de la pandèmia. Quan molta comunitat científica havia desenvolupat estudis, havia desenvolupat fins i tot tècniques que haurien facilitat el desenvolupament d'aquesta vacuna. No haurien d'haver esperat aquests mesos que hem esperat. No tants mesos. Que també aquí veiem una altra contradicció, no? Veiem, per un cantó, quina és la catàstrofe del sistema capitalista degut a la necessitat de fer beneficis com a motor de la societat, però, per l'altra banda, també la gran capacitat, els increïbles mitjans de producció, la tècnica, la tecnologia que s'ha desenvolupat per desenvolupar, en aquest sentit, una vacuna que ara fa 10 anys ningú hauria pensat que podem, en tan poc espai de temps, doncs, tenir aquestes vacunes, no? O sigui, realment, aquesta contradicció entre el potencial i el gran fre que juga, doncs, aquest sistema. Una altra de les coses també que hem de criticar fortament, no?, perquè demostra aquest caràcter tan barbàric del sistema, i és que els països capitalistes avançats han acumulat dosis de vacunes per poder vacunar la seva població dues o tres vegades, no?, els Estats Units, Anglaterra i altres països, no? Mentrestant, els països de dominació imperialista estan patint una barbàrie brutal, no? I no tenen cap perspectiva de vacunació. És per això, i aquí no podem estressar prou realment aquesta situació tan contradictòria, és per això que la Comissió Europea, no?, el propi Biden, ara estan a favor de liberar les patents.
Les patents són una pedra angular del sistema capitalista. És un desenvolupament orgànic. Si tu estudies el capitalisme en els seus orígens, te'n dones compte que a la mesura que va desenvolupant-se el capitalisme s'introdueix la patent, perquè això estimula la competència en el sentit de si tu desenvolupes una tecnologia o una tècnica, tens una competitivitat superior, doncs això ho vols protegir, que això és la patent, no? I en aquest sentit, doncs, que els propis burgesos, Biden, no, estiguin a favor de la patent, mostra per un cantó la seva hipocresia, perquè els Estats Units ja ha vacunat a tot isqui, quasi, i tenen moltes més vacunes, i és un muscle, doncs, per influenciar l'imperialisme americà, ho veu per poder influenciar, no? Ho veu per prendre la iniciativa i a través de la distribució de les seves vacunes, doncs, jugar amb això. Però també demostra això, no? Aquesta dicotomia entre els interessos de la burgesia i els interessos del proletariat o de les masses oprimides. I per això estan prenent aquestes mesures que podrien dir fins i tot socialistes, d'anar en contra un dels pilars de la propietat privada, de la patent, per intentar resoldre aquestes contradiccions que estan havent-hi, no? Doncs són coses que el propi sistema, cada vegada més en fallida, demostra el seu caràcter vital de classe, demostra també doncs, la seva hipocresia i demostra també la necessitat d'una nova societat, no? Perquè mesures socialistes són precisament les que està prenent l'Estat, intervenint l'economia, intervenint en els afers de la societat com mai havia fet abans, no? En una època que no fos una època de guerres bèl·liques, no? Així que diria això jo. Molt interessant, Àlex. Val, i Àlex ha parlat de contradicció del sistema, no? Val, vull mirar que el sistema, pues, en certa manera, està en risc davant d'aquesta crisi, no? La pregunta és, un cop analitzat la crisi, com pot afectar a nivell polític, creus vosaltres? Quines conseqüències pot donar a nivell polític? I comença, Àlex. Sí, això realment és la part, jo diria, que fonamental del debat, no? Perquè nosaltres estudiem doncs, els processos, estudiem doncs, les contradiccions del sistema, estudiem doncs, en detall quines són, com han sigut finançades aquestes vacunes, precisament per acabar amb tot això, no? Per acabar amb tota aquesta opressió, amb tot aquest patiment cada vegada major de les masses, no? I en aquest sentit, una de les coses que podem veure és que a través dels esdeveniments, a través dels canvis davant del nostre entorn i en el nostre entorn, canvia la nostra consciència. No? La consciència no és algo que sorgeix del no-res i que es crea a si mateixa. La consciència és producte del nostre voltant. I el que estem veient en aquesta època històrica a la que hem entrat és de sacsejades de la consciència, no? De canvis bruscs de la consciència a través de doncs els cops de martell del nostre voltant, no? I així, doncs, veiem que després de la crisi del 2008, d'un desajust econòmic, intentar ajustar això, aquest problema econòmic, hi ha hagut un desajust polític, no? On molts dels partits tradicionals de la burgesia, començant també per aquí a Espanya, però arreu del món, han anat decaient. No? Alguns han desaparegut, mentre altres han sorgit, no? Expressant aquest canvi a nivell polític. I el que estem veient ara, jo crec, en certa mesura, és intentar equilibrar també l'àmbit polític amb inversions econòmiques, no? En estabilitzar la situació política, en fer concessions econòmiques. No? I als Estats Units, per exemple, Biden, que s'ha d'avisar, Biden és un polític burgès, defensa per sobretot els interessos de la burgesia dels Estats Units i l'imperialisme dels Estats Units. El que està fent no són polítiques socials pels interessos dels treballadors, ho està fent per salvar els interessos de la burgesia, per evitar esclats socials, no? Però està fent concessions, no? I veurem un període o un intent de polítiques keynesianes, d'intervencions de l'Estat, per intentar pal·liar doncs, aquesta polarització, aquesta radicalització a dreta i a esquerra i aquests canvis de consciència. No? Els burgesos més intel·ligents, si estudia doncs, el Financial Times, no? The Economist, The Wall Street Journal, no? aquests diaris que concentren doncs, els burgesos més intel·ligents que et poden veure més enllà, estan molt preocupats. Ells arriben a conclusions molt semblants a les nostres, com a marxistes,
des de punts de vista de classe oposats. I ells el que diuen a la seva classe és, ojo, tenim un terreny aquí molt, molt preparat per grans explosions socials, per processos revolucionaris. Què hem de fer? Hem de fer concessions. Hem de reduir aquesta desigualtat. Hem d'intentar que els treballadors no pateixin tant, que s'augmenti les seves condicions, que millorin les seves condicions de vida i de més. No? Nosaltres, en aquest sentit, hem de recolzar concretament les millores que puguin haver-hi pels treballadors, però hem d'avisar. I hem d'avisar el contingut de classe d'aquestes millores i hem d'avisar també que ens treuen, ens donen per, amb la mà dreta i ens trauran per la mà esquerra. No? Perquè, com bé apuntava en un moment anterior en l'Òscar, tot aquest endeutament s'ha de pagar. Algú ho ha de pagar. Tu no pots endeutar-te indefinidament perquè, bueno, això ja és un altre debat, però hi ha molts problemes, no? No pots endeutar-te indefinidament perquè això és, juga un paper depriment sobre l'economia, perquè tu el que estàs venent, el que has de fer, aquests beneficis l'hauràs de pagar en interessos, només en interessos, en interessos, en interessos, no? En aquest sentit, no pots endeutar-te indefinidament. Per tant, s'ha de pagar. Algú ho ha de pagar, això, no? I no, no hem de tenir cap tipus de dubte que, de manera general, ho pagarà la classe treballadora i els oprimits, com ja ho van fer durant la crisi del 2008. No? Per això aquest títol de la xerrada, no? Que aquesta vegada el que hem de fer és lluitar perquè la crisi la paguin els rics, que és la seva crisi. No és la crisi dels treballadors, és la seva pròpia crisi. No? Per tant, de manera, per resumir aquest punt, i connectant amb el que estem veient ja, no? Arreu del món, de grans esclats socials, la perspectiva és que hi haurà explosions socials. De que cada vegada més la gent se'n donarà compte que aquestes lluites particulars, no? Contra la pressió de la dona, contra el canvi climàtic, per l'autodeterminació, no? Per millores econòmiques a l'hora de treballar, no? Que és tot el mateix problema, que és el capitalisme, que és el sistema capitalista, que és la font de tota aquesta misèria. Per tant, cada vegada més hi haurà una consciència anticapitalista i el que necessitem és lluitar de manera conscient contra això i canalitzar aquesta energia, aquesta força motriu per la lluita contra el capitalisme amb el programa del socialisme, no? Per la classe treballadora i per les masses oprimides, contra els burgesos. Molt interessant, Àlex. Bé, i ara volia anar pas a l'Òscar per donar-li una mica d'opinió de les conseqüències polítiques que pot tenir la crisi i també, si molt vol explicar una mica, les perspectives que se poden extreure de del que pot passar, no? Per exemple, jo m'hauria de plantejar si aquesta crisi nova, evidentment, durà mobilitzacions socials, però si, per exemple, pot fer que guanyi forces el feixisme o moviments de l'umpen d'extrema dreta i com se pot afrontar aquesta polarització social i aquest augment de consciència de classe, sobretot amb molt de treballadors. Val. Gràcies, Toni. Bueno, jo crec que fas una pregunta interessant. Anem a veure. Primer de tot, hem de... Jo crec que en Àlex ja ho ha introduït, no? Està en un moment molt explosiu a nivell social, és a dir, se preparen grans lluites, no? I nosaltres creiem que el darrer cicle revolucionari que va ser en els anys 70, no? I ara entram en un nou cicle. És a dir, la gent que tingui pensat que d'aquí 10, 20, 25 anys, 30, viurà tranquil·lament i bueno, que... segurament tingui perspectives super, super pròsperes i còmodes, no? Bueno, pues, hem dit que no serà així, que ens esperen temps difícils, que el capitalisme és un sistema plegat de crisis, no? Sí, de recuperacions també, però no estem en un moment, com he dit abans en el primer punt, no estem en un moment d'una crisi cíclica, estem en una crisi orgànica, no? I una crisi senil del capitalisme. Vol dir que és un sistema que està esgotat. És a dir, i que estigui esgotat vol dir que aquest sistema ja no pot fer créixer les forces de producció, no pot fer créixer els mecanismes que fan que tota la tecnologia prosperi d'una manera ràpida i que les millori les condicions de vida. És a dir,
tota aquesta deute que se va acumulant ens indica, com diu en Àlex, que hi ha una sobresaturació del mercat i no és fàcil vendre en un mercat sobresaturat, no? Llavors, això, què ens diu? Que quan l'economia no va bé, normalment la política s'acaba traslladant a la política. I això no vol dir ràpidament que hi haurà revolucions i les revolucions triomfaran i ràpidament tornarem a tenir un sistema nou. No, és a dir, vol dir que hi haurà moviment social, que hi haurà moviment. Ara bé, hem vist, per exemple, quan va haver la revolució del Magreb, Egipte, Túnez, a altres països, a Síria, és a dir, quan va haver revolucions no han anat a cap port, és a dir, no han anat bé, és a dir, ha hagut moviments, però aquí ha faltat qualque cosa, no? És a dir, no només és sortir al carrer, cridar i o entrar dins un govern i ja està, és a dir, no, aquí ha de falta una eina teòrica que ens sàpiga guiar cap a un objectiu concret, que és transformar la societat per obtenir una societat més justa, però nosaltres creiem que ha de ser en bases socialistes, no en qualsevol altra base. I clar, fins a arribar aquí, fins a arribar a un moment on hi hagi un factor subjectiu, és a dir, un partit capacitat de canalitzar tota aquesta frustració i tot aquest descontent que hi ha amb el sistema capitalista, per arribar fins a aquest punt, les masses hauran de fer un aprenentatge. Les masses no te radicalitzaran llegint, a lo millor, el Manifest Comunista, llegint el Capital. És a dir, és molt difícil que milions de persones, tothom, comencin a agafar els llibres, els llegeixin i se facin comunistes en dos dies o en un període de temps molt breu. Aprenen amb els fets. Aprenen amb el que va esdevenint, amb el dia a dia, no? I clar, tindrem en aquest procés governs de dretes i governs d'esquerres. Però d'esquerres, ja veurem, no? És a dir, quina esquerra. O sigui, vol dir que és un pèndol. Hi haurà un moment on hi haurà derrotes, on, per exemple, el dia 4 a Madrid va ser una derrota, on el PP va guanyar i farà un govern amb Vox, segurament. O millor Vox el tirarà fora, però bueno, és una derrota, no? Hi haurà moments on l'esquerra guanyi, però clar, guanyi, però no tingui un paper clar de com fer una millora, no? És a dir, potser te prometen gestionar el capitalisme, però gestionar el capitalisme no vol dir resoldre les contradiccions del capitalisme. És a dir, el que vol dir és que és un govern que intentarà fer avanços socials, però dintre el marc capitalista, i això al final no arriba a cap banda, és a dir, arriba a frustració, arriba a que la dreta pugui tornar a guanyar. Ara bé, que tenim un perill de feixisme, jo no diria que hi ha un perill de feixisme. És a dir, perquè el feixisme s'ha de dir exactament què és, no? El feixisme és un moviment on va aniquilar la classe treballadora de forma directa. És a dir, és un moviment que només es produeix quan hi ha successives derrotes de la classe treballadora, on la classe treballadora és completament desmotivada, desmobilitzada, i a partir d'aquí la reacció guanya molta força i pot prendre el poder d'aquesta manera. I encara, i tot així, i tot aquest feixisme és temporal. És a dir, de fet, el propi Trotsky, quan era als Estats Units, en el darrer període de la seva vida, deia que als Estats Units, en el propi Estats Units, d'aquell moment, abans de la Segona Guerra Mundial, diu, jo sí crec que d'aquí 10 anys pot haver o bé un feixisme dins dels Estats Units o bé una revolució socialista. Perquè jo a la Rússia he vist processos de canvis de la consciència molt grans i de forma molt, molt ràpida. És a dir, estem en un moment on demà serà una altra història. Avui és una història i demà serà una altra. I d'aquí dues setmanes pot canviar totalment. És a dir, estem veient que cada dia hi ha coses. És a dir, hem vist a Colòmbia com ha hagut moviments per els programes que té el govern. Hem vist a Palestina com també està havent moviment. Estan veient successius, per exemple, a Myanmar també ha hagut moviment. És a dir, cada dia trobem noves esdeveniments. Llavors, el que necessitem aquí és un factor subjectiu, un partit que tingui unes idees
correctes de com desviar el moviment cap a directament enderrocar el capitalisme, no cap a gestionar-lo, sinó cap directament cap a enderrocar-lo i fer els fonaments d'una societat, ara sí, justa, i d'una societat igualitària en el sentit que tothom siguen treballadors i tothom aportem igual, per igual a la societat. I al final, com diu el Lenin, no? És a dir, cada un a les seves necessitats, però una vegada hagin enderrocat tot aquest sistema, és a dir, no podem fer-ho sense una política revolucionària, no? Sense això és impossible. Molt bona intervenció, Òscar. Alex, si vol fer algun comentari sobre les perspectives mundials. Sí, i bueno, com deia abans, no? Això és realment l'objectiu de la xerrada, preparar-nos per aquests esdeveniments futurs, no? Intentar preveure'ls per poder participar-hi de manera conscient i per fer avançar la lluita de classes, no? Per fer avançar la consciència dels actors que nosaltres defensem, no? En aquest sentit, del jovent i la classe treballadora. Perquè hem de ser sincers, nosaltres estem convençuts que hem entrat en una nova època històrica, com deia abans, és compartida pels burgesos més intel·ligents, de grans explosions socials, d'una intensificació d'aquestes batalles entre les classes. I bueno, també intentant extreure conclusions de l'experiència d'Unidos Podemos, des de, no, ara fa 10 anys del 15M, el sorgiment del 2014 de Podemos, no? I aquesta recent debacle a Madrid i la dimissió d'Iglesias, doncs el que podem concloure és que la crisi del capitalisme també equival a la crisi del reformisme. Tu no pots reformar un sistema on la burgesia i els seus lacais estan fent contrareformes. Per fer reformes substancials, com per exemple seria acabar doncs amb la monarquia aquí a l'estat espanyol, o acabar amb el poder de l'Església, no? O millorar substancialment les condicions de vida de la població, acabar amb els franquistes en l'aparell de l'Estat, són tasques que es podrien, en teoria, resoldre sota el sistema capitalista, però donades les condicions tan podrides del sistema, sobretot aquí a l'estat espanyol, són tasques que tenen un caràcter revolucionari, que no es poden complir, no es poden assolir i no es poden defensar sota aquest sistema capitalista, no? Per tant, la nostra perspectiva és o socialisme o barbària. I ho estem veient cada vegada més, no? El sistema capitalista cada vegada més està, doncs, facilitant una riquesa absurda per una minoria molt petita. Només cal veure Jeff Bezos com ha disfrutat d'aquesta pandèmia, mentre que per la majoria és encara més misèria, precarietat, inseguretat, no, dificultats del dia a dia. I això té una expressió molt concreta, un augment dels suïcidis, un augment de les morts condicionades per la falta d'accés a les qüestions més bàsiques, no? Un augment de la gent sense sostre i un llarg, etc. Així doncs, amb aquestes perspectives, nosaltres el que creiem és que cada vegada més, a través dels esdeveniments, hi haurà una clarificació de classe, hi haurà una clarificació en les lluites, doncs, que tenim una burgesia, uns capitalistes que són els que controlen els mitjans de producció, que controlen l'economia, que tenen uns interessos particulars i que tenen un aparell de l'Estat que defensa els seus interessos, i una majoria de la població, que units tenim els mateixos interessos i units fem la força, no? I que hi haurà, doncs, aquesta clarificació, que els joves ara estan jugant un paper d'avantguarda, no? És a dir, un paper de punta de llança en moltes d'aquestes batalles. Només cal veure Palestina, són els joves els que estan organitzant des de baix una contramobilització contra l'opressió de l'estat d'Israel, però també el Black Lives Matter Movement, aquí a Catalunya també, a Gran Bretanya amb Corbyn i de més, molts altres. Però el que veurem també serà un increment de la intervenció organitzada dels treballadors en el front econòmic, cada vegada més una extensió de les vagues en caràcters diferents. Jo diria que, en general, el caràcter del present serà defensiu, no en contra dels atacs de la burgesia, no en contra dels eres i de l'empitjorament de les condicions, però que cada vegada més veurem, doncs, això, la intervenció dels sectors conscients del proletariat i també, en general, del proletariat
exercint la seva força principal, que és treure la seva força, no? O sigui, com es diria? Parar de treballar, no? Parar de produir, que això és realment el que... és la base, no?, de la força del proletariat, ja que és la classe que produeix, doncs, no produir, no? Això és l'eina més important del proletariat, la vaga. I, a més, no? Això ho anirem veient cada vegada més. Hi haurà una major priorització. Però jo estic d'acord amb l'Òscar, no? No estem veient, no estem plantejant una perspectiva, doncs, que hi hagi perill d'una contrarrevolució oberta feixista, no? Ni molt menys. La base social del feixisme és molt més petita del que era ara fa 100 anys, no? I la qüestió fonamental aquí és precisament el que deia l'Òscar, que la classe treballadora encara no s'ha mogut realment, encara no ha lluitat, encara no s'ha plantejat la idea de prendre el poder, no? Això és el procés del que estem entrant ara, a través dels esdeveniments, clarificació, salts en la consciència i un embat cada vegada més contra la base de tots aquests problemes, no? Que és el sistema capitalista. I la tasca que tenim, doncs, és participar activament en aquests moviments, recolzar-los amb les nostres, doncs, amb el nostre idees, però també amb el nostre múscul, no? La participació física en aquestes lluites, ja sigui, doncs, les manifestacions, aturar desnonaments, manifestacions com l'altre dia per l'assassinat d'un treballador de 19 anys aquí al Cornellà, no? Participar en aquestes lluites, a participar també en solidaritat amb el poble palestí i a més, sinó que també aportar una clarificació ideològica i un programa per com realment afrontar aquestes tasques i com guanyar, no? Perquè això és el més important, com guanyar, acabar amb aquest sistema capitalista per, doncs, com deia bé l'Òscar, alliberar d'una vegada per totes la majoria de la població de viure en les necessitats i fins i tot no sobreviure, no? En les més bàsiques necessitats. Perquè la riquesa sí que existeix i s'està demostrant ara, el que passa és que està en les mans d'uns pocs. El que fa falta és expropiar-les i repartir-les per el benefici de la majoria i no d'una minoria. I ja està. Molt bona intervenció, Àlex. Bé, duim uns 50 minuts, si no voleu afegir res més, Òscar i Àlex. Passaria, poden passar un estorn de preguntes o comentaris, aportacions, el que sigui.